una de les activitats que s'estrenen aquest any per Festa Major és la Copa Catalana de Disc Doc. I per tothom que no sàpiga què és el Disc Doc, doncs som amb un dels organitzadors, amb un dels impulsors d'aquesta activitat per Festa Major que s'organitza aquí, el Marc Antoni. Bona tarda. Bona tarda. Explica'ns, per la gent que no sàpiga què és el Disc Doc, què és? Com ho podríem explicar de forma fàcil? Els gossos, per començar, són els protagonistes, no? Sí, bueno, podríem dir que és una... En aquest cas som un equip, no? És el gos i el guia, podríem dir. És una... Dintre del que és el... La gent pot pensar que és llançar un disc i agafar-ho a la boca i ja està, no? Un disc com aquest, expliquem-ho exacte. O sigui, primer dic que amb el tema del disc doc podríem dir que hi ha dues modalitats. El que és distància, que és... si fas 10 metres és un punt, 20 metres dos punts, més metres més punts. I després hi ha la modalitat del freestyle, que és amb una coreografia llançar els discs, fer el mateix, no? És una, el que et deia abans, no? Que has de conjuntar molt bé el guia amb el gos. No és només llançar el disc i l'agafar amb la boca, tens que llançar-lo molt lluny, te'l té que agafar, que no és fàcil agafar-lo, te'l té que portar el més ràpid possible i tens un minut per fer-ho. Aquesta és la dificultat que té. L'activitat d'avui, què veurem sobre la gespa de l'Estadi Olímpic de Terrassa? Bueno, doncs veurem, crec que som uns 14-15 participants en disc doc, en distància i en freestyle, i el que veurem són, possiblement, aquí hi ha els 3-4 millors llançadors de Catalunya, és un esport minoritari, evidentment, però pensem que tant amb el tema del disc com amb el tema de l'agility, que també farem una petita exhibició, és un tipus d'història que cada vegada hi ha més moviment, hi ha més gossos que volen fer-ho, bueno, més gossos, més guies que volen fer-ho, perquè volen que els seus gossos siguin uns gossos sociabilitzats, que siguin uns gossos que es cansin, que facin esport, és molt important. Els gossos són gossos especials, han de tenir algunes característiques molt, molt especials, o qualsevol gos estaria capacitat per fer el que faran sobre la gespa? Qualsevol gos ho podria fer. Evidentment, dintre dels gossos, com les persones, hi ha gent amb més talent o menys talent per fer segons quin tipus d'esport, no? Podríem dir que, no sé, jo per fer potser salt de longitud no seré massa bo, hi haurà atletes que ho faran molt bé, doncs amb el tema dels gossos faria el mateix, no? Hi ha gossos que són especialistes amb l'agility i amb el disc doc, hi ha gossos, doncs, que poden fer aquest esport perfectament, però potser no arriba al nivell que poden tindre un tipus de raça molt, molt en concret, no? I a l'última, tenim gaire tradició aquí a casa nostra pel que fa al disc doc, o és un esport que tot just ara es comença a practicar? No hi ha molta tradició, podríem dir que és una tradició de 10-15 anys, hi ha més tradició als Estats Units, Anglaterra, Alemanya, aquí hi ha poca. Nosaltres, com a nou club d'aquí de Terrassa, el Terrassa Agility Club Caní, ens hem constituït fa un parell de mesos i la nostra idea és poder aportar, som un club sense ànim de lucre, és poder aportar a la ciutat tot el que és l'obediència, l'educació amb el gos, fer esport amb el gos, passar-ho bé amb el gos, intentarem fer-ho dintre de la nostra modèstia. No? Molt bé, doncs gràcies per atendre'ns. Nosaltres ens quedem per veure les habilitats d'aquests gossos. De ben segur que no ens ho perdrem.